Sí, bé, molt bona tarda a tothom. Benvinguts i benvingudes al Consell de Barri d'Hostafrancs. Si us sembla, començarem... S'ha repartit l'ordre del dia i també documentació a les cadires, que seran temes que es tractaran aquí. I el primer ordre del dia, el primer punt, és l'aprovació de l'acte anterior, que s'ha repartit a l'entrada del... No sé si l'heu pogut llegir, si teniu alguna modificació o alguna cosa o alguna cosa. Si com està aquí la teniu vosaltres a les vostres mans, si després teniu alguna cosa que llegiu que s'ha de puntualitzar o matitzar, doncs ens ho dieu i la vam prendre nota i faríem el canvi per la propera donació. El segon punt de l'ordre del dia seria informacions diverses del districte, segons consta, i això ho farà el districte de la senyora Blanca. Bona tarda, moltes gràcies per la vostra presència. Bé, avui tractarem els temes òbviament proposats a la comissió de seguiment i també les actualitats, l'actualitat del barri d'Hostafrancs, que venim escoltant aquests dies, no? Algunes novetats que potser no es van tractar a la comissió de seguiment, més alguns temes que van quedar doncs, d'informacions vàries de l'últim consell que vam celebrar aquí. Jo tracto alguns temes, després parlarem específicament i avui ens acompanya el Miquel Ángel Valdez, el director d'Obres i de Llicències i Obres, que ens parlarà d'algunes obres que estan doncs, plantejades al districte. Ens farà un primer apropament a l'obra del carrer Leiva, no? El plantejament o l'inici no? d'aquest projecte. Parlarem més en profunditat del PAT i, per tant, quines accions estan definides específicament al barri d'Hostafrancs i el pla d'usos, com ens afecta. Aquest pla d'usos del triangle, que hem pogut parlar amb altres consells, però que aquí encara no hem abordat en profunditat. I volíem parlar també del projecte Rades, que es va comentar a la comissió de seguiment. Es va veure que és un projecte interessant, que ja a l'última reunió es va esmentar, però avui doncs, una mica per veure quin és el nostre paper o el paper que podem tenir de forma activa com veïns i veïnes al projecte. Per tant, jo començo amb alguns plaços més d'informacions, però que tractarem tots aquests temes en diferents punts. Un dels temes que vam tractar i que anem tractant reiteradament en diferents espais és el tema dels vetlladors de creu coberta i les botigues i que no, com agafen una part de l'espai públic, botigues del mercat d'Hostafrancs. Aquí dic que s'han tingut diferents intervencions on hem treballat conjuntament amb Guàrdia Urbana i amb l'Associació de Comerciants de Creu Coberta amb educadors cívics. Vam pensar que començar fent una campanya de multes sense fer primer una campanya de sensibilització després de diverses intervencions es va definir conjuntament també amb l'Associació de Comerciants intentar que aquest ús inadequat que s'està fent dels vetlladors i d'agafar part de l'espai públic, fer primer una carta als establiments de restauració recordant la normativa i abans de sancionar, tot i que òbviament també aquesta és una eina que hem de poder utilitzar. Es va fer abans de l'estiu un recordatori, explicació de les sancions a les botigues entorn al mercat, recordatori de la normativa i anem una mica amb aquest treball més de pedagogia sense descartar doncs, que es puguin fer accions sancionadores per qui no ho estigui complint. Però vaja, aquí s'ha fet també un treball coordinat amb equip, Guàrdia Urbana de proximitat, amb Creu Coberta i educadors cívics que volíem destacar. Igualment es treballa amb aquests treballs i de forma coordinada el treball amb les places, bàsicament les tres que hem analitzat més amb els diferents espais amb tots i totes vosaltres, Joan Pelegrí, Eren i Corrades. En algunes sí que es veu alguna millora amb el treball conjunt amb Guàrdia Urbana, en les inspeccions que estan, les prospeccions que es fan, Joan Pelegrí, més enllà d'alguns grups de joves que estem intentant doncs, també tenir abordatges, skaters, bueno, joves al voltant de Mercadona, si és cert que aquí el que diuen els informes és que les dinàmiques incíviques estan més controlades, almenys més del que hem vist o hem tingut aquest estiu a la plaça Eni, on realment s'han hagut d'activar algunes reunions conjuntes amb afers religiosos,
per exemple, perquè s'ha donat el cas de diversos velatoris que estaven agafant espai públic i no la plaça sinó el carrer, i per tant també això creava i ha creat molts inconvenients al voltant. S'ha treballat conjuntament amb entitats i agents socials, la línia és evitar conflictes de convivència amb els educadors de carrer, amb l'església evangèlica. S'està treballant en una proposta de dinamització amb joves d'ètnia gitana i sobretot doncs, aquesta especificitat que n'hi ha hagut, no?, dels velatoris. Això ha creat molta afluència de persones, un ús indegut de la via pública i moltes molèsties registrades per tothom. I per tant, hem recorregut a l'àmbit central, a fets religiosos, per fer procés de mediació. Hem vist que tenen autorització per fer-ho i per tant no és un tema tant de poder realitzar l'activitat, sinó de com aquesta activitat té un efecte a la via pública, i per tant estem acordant o hem arribat a alguns acords per minimitzar aquestes molèsties, sobretot al nivell del carrer. El que sí que s'ha vist que els joves que estaven fent botellons o que teníem conductes de consum inadequat, els últims informes no estan tenint presència a la plaça, i seria com una de les novetats que ens passa a l'equip de carrer, que els joves no han tingut l'activitat que portaven mesos anteriors, que estava causant moltíssimes molèsties. I amb Joan Corrades una mica també la mateixa línia. Aquí amb l'Associació de Dones Gitanes s'ha començat un treball, perquè són molts els joves d'ètnia gitana que tenen presència a la plaça, i per tema de control d'horaris, de control d'activitats, doncs també a través de l'Associació de Dones Gitanes, amb els educadors cívics, amb la tècnica de barri, doncs seguim treballant. Local de l'EIVA 14 era un tema que també ens preocupava, que també va sortir a la comissió de seguiment. De fet, ens va sorprendre fins i tot, no?, a l'enviar la inspecció. Era un tipus d'activitat que d'alguna forma no teníem sota control. Es va fer la inspecció, sabés que no tenen llicència i per tant el que hem de fer és procedir al cessament i al precinte, que esperem que sigui de manera imminent, i per tant que aquest sigui un tema que en els propers dies, almenys amb l'activitat del local, es pugui tancar, i això és el que ens diu l'informe tècnic. Per tant, no tinc cap dubte que esperen els propers dies el cessament de l'activitat. Reurbanització, alguns temes que venen més de lluny, la reurbanització de la plaça de Països Catalans. L'altre dia al ple de l'Ajuntament també va haver-hi doncs molt de debat, justament perquè aquí entra DIF i entren diferents nivells competencials. De moment l'únic acord que hem arribat amb DIF és el plantejament de la retirada de les pilones, dels edicles, edicles. Aquí m'han posat ubicles, no em sonava gaire bé. Les pilones, vaja, que treu el... Però bueno, que seguim treballant en aquesta línia. Jo estic parlant amb les diferents àrees centrals, amb el regidor Dani Mòbol, que és una part de les seves responsabilitats, i una mica intentant reactivar aquesta demanda, no?, que ja s'està començant a fer molt llarga. Una notícia també i un tema nou que volia destacar és la campanya de neteja del districte per part de la cooperativa de Gola. Aquesta es comença el gener de 2017 i dins del districte s'ha prioritzat el barri d'Hostafrancs, perquè realment hi ha zones on estem veient problemes de neteja. S'aguditzen més algunes temporades, però realment ara mateix també passes per alguns carrers i veus doncs que s'han de reforçar els serveis. Aquí tenim previst començar gairebé, vaja, en els propers dies, després de passar el Nadal, els primers dies de gener, una campanya de sensibilització, de millora de comportament, tant dels comerços com de persones i vianants que no utilitzen bé les papereres, que deixen el mobiliari urbà a la via pública quan no toca, incivisme amb els gossos. Vam fer una campanya de ciutat, veiem que hem d'aterrar-ho molt el dia a dia, i hem de tenir, per tant, seran 8 persones les que estiguin dedicades a recórrer els carrers, en recordant, cridant l'atenció d'aquest tipus de comportaments, també residus per part de comerços en espais inadequats, i per tant una campanya que pensem que serà bastant potent i que, com deia, començarà a Hostafrancs. També comencem ja el podat de l'arbrat, ja heu començat a veure les màquines, entrades sempre a gener.
a Liga Rector Triador, Consell de Cent, Creu Coberta, la plaça Joan Corrades, Pérez Moya, Muntada, Joanot Martorell i Vilardell. Una mica en temes d'espai públic. I si volia abordar, no ho teníem com a tema, però sí que és cert que aquests dies venim parlant i, de fet, no sé on m'he de comentar. Aquí. El tema del PERI, que ja hem tractat aquí, que com veieu doncs és un tema imminent. La idea i la voluntat de l'Ajuntament era continuar endavant, com no podia ser d'una altra manera, i per tant avançarem en els propers dies, en l'entrada als espais que restaven. N'hi ha hagut una notícia que s'ha parlat molt aquests dies i per tant també continuar comentant. PEUAT i l'aprovació inicial del PEUAT, que sabeu que és la regulació que fem de Pla Especial Urbanístic d'Allotjaments Turístics. És la manera o és l'eina que tenim com a Ajuntament per regular el creixement o el decreixement, però en aquest cas per regular el creixement d'allotjaments turístics de diferents tipus. Com sabeu, doncs, portem molt de temps treballant, però jo crec que aquest que tenim i aquest PERI és un exemple de la necessitat que teníem de tenir una regulació, que com deia entrarà a aprovació al plenari del districte el dia de demà. Una de les peces, sabeu, allà vam enviar i van els 4.000 metres d'equipament, si voleu ara el Miquel Àngel ens pot recordar, jo crec que l'última vegada ja es va parlar, però si cal podem fer o ensenyar alguna fotografia i explicar una mica més de detall, però és cert que allà hi havia una petició que tenia certificat urbanístic anterior a la suspensió de llicències. Això vol dir, si tenim PEUAT, no ens poden demanar una llicència de construcció hotelera, diguem-ne. Aquesta s'havia demanat, en una de les peces d'aquest PERI, s'havia demanat anterior a aquesta suspensió de llicències. A nosaltres realment ens arriba molt tard el coneixement al districte de que s'havia atorgat aquesta llicència, que fins i tot es concedeix el juliol d'aquest any. Dèiem l'altre dia, no? Ens sorprenia, doncs, certament, aquí doncs, ara donem totes les explicacions que calguin, però sí dir doncs, que estava demanada d'abans, que cap altra peça i que en el barri d'Hostafrancs, que està plantejat com a un espai de contenció i per tant, segons aquesta proposta, n'hi haurà un creixement zero. Aquesta sí que és un dels establiments turístics que ja van obtenir la llicència i per tant aquí ens hem quedat sense les eines de planejament urbanístic adients. Per tant, aquí sí que tenen una llicència i tenen una llicència per construir un hotel de 3 estrelles amb més de 100 habitacions. Aquest és les novetats que tenim, a més de que doncs, es farà un desallotjament i per tant en els propers dies, de manera imminent, continuarem amb el planejament que ja estava contemplat, amb el vial, amb la construcció i una mica amb el PERI ja aprovat. Molt bé, moltes gràcies, regidora. Doncs, si us sembla, qualsevol consulta o pregunta d'alguna cosa que hagi comentat a la regidora, ho deixarem a l'apartat del final, com sempre fem, i tindrà la resposta per part de la taula. Doncs continuem amb el punt de l'ordre del dia, seria el punt número 3, que serà la proposta de representant del Consell Ciutadà, que el Consell Ciutadà és el màxim òrgan de consultiu i de participació que hi ha al districte. Justament es va fer ahir l'últim, diguéssim, d'aquest any. I ara tocaria doncs, escollir per part del Consell de Barri d'Hostafrancs un representant aquest òrgan consultiu. Les persones que poden formar part del Consell Ciutadà hauria de ser una persona d'una entitat membre que s'hauria de presentar i si hi hagués més d'una persona o més d'una candidatura doncs les entitats aquí representades haurien de votar. Per tant, demanaria a veure si hi ha alguna entitat que vulgui proposar un candidat. No, a nivell d'associació de veïns, bueno, s'havien comentat que eren membres del Consell Ciutadà. Nosaltres en aquest moment teníem... Sí, en aquest moment nosaltres havíem plantejat quina havia de ser la persona.
i estàvem a l'espera que demà tenim reunió de junta i plantejàvem que sigués una persona de l'associació, que en aquest cas és l'Anna Morancho, que és membre de la junta de l'Associació de Veïns dels Catalans. No sabíem el que s'havia de presentar aquí, o sigui, també us ho diem, perquè en la mesura que ens van dir que ja érem el mateix, l'associació ja pertanyia al Consell Ciutadà, ja vam dir que ja diríem quin nom era. Si l'hem de presentar aquí, la presentem i ja està, però a l'espera que ho ratifiqui la junta demà de l'associació. Es presenta demà, jo no ho sé, però estarà l'ordre del dia. Sí, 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 però... Es presenta l'entitat i en tot cas m'imagino que no deu haver-hi cap problema si hi ha un representant i després es canvia, no crec que sigui aquí el problema, però a l'ordre del dia estava, per tant, doncs ja tothom estava assabentat, no? Que ens podríem... Sí, es presenta, per tant, entenem que es presenta una candidatura de l'associació de veïns i demano si hi ha alguna altra persona més interessada a participar. Si no és així, doncs, com només hi ha una única candidatura, doncs, seria l'associació de veïns d'Hostafrancs a l'espera que digui quin és el representant que forma part d'aquest Consell Ciutadà. Doncs aniríem a la quarta, amb el quart punt de l'ordre del dia, que seria el projecte Rades, que per explicar-ho farà la directora de Serveis Socials, la directora de Tarnal al Carrer, l'Anna, i parlarà d'aquest tema. Bona tarda a tothom. Bé, avui presentarem presentarem el projecte Rades, que de fet el vam presentar al Consell de Seguiment ja fa alguns mesos. Farem una pinzellada perquè a més tenen el document de presentació del projecte amb totes les dades. Per tant, el que intentarem transmetre avui és més la filosofia del projecte i a més ja anunciar que de cara al mes de gener farem una presentació més gran amb els quatre barris, amb les entitats, els representants dels quatre barris en els que desenvoluparem el projecte. Sí? Millor? Sí. D'acord. Doncs això, farem una pinzellada del projecte tenint en compte que ja tenen la documentació i que per altra banda, el mes de gener farem una presentació també formada aquí en el districte, ja per convidar la participació activa dels veïns, les veïnes i les entitats en el projecte, dels quatre barris amb els quals l'implementarem, que serà el barri d'aquí d'Hostafrancs, Sants, Sants de Dalt i la Bordeta. Val? Per tant, el que intentarem fer és això, una pinzellada. El projecte Rades és un projecte d'acció comunitària adreçat a la gent gran, pensant en ajudar i contribuir al benestar de la gent gran, de les persones grans que viuen en els nostres barris, perquè puguin continuar la seva llar, continuïn vivint a casa seva amb les millors condicions i garantint que tinguin els recursos necessaris per estar bé, i sobretot també el poder rebatre o poder pal·liar aquelles situacions de solitud no voluda, és a dir, aquelles persones que estan aïllades d'alguna manera i no tenen una xarxa de suport al voltant. S'adreça bàsicament a les persones majors de 75 anys que viuen soles o acompanyades d'altres persones grans, però també en un moment donat podem contemplar persones que, encara que visquin amb altres adults o persones més joves en el domicili, estiguin moltes hores soles al llarg del dia i estiguin molt aïllades durant el dia i en el seu entorn i en el seu barri. Val? Els radars, quan nosaltres parlem de radars, pensem, ara veurem una miqueta més, però el que pensem és en tots aquells veïns, tots podem ser radars, és a dir, d'alguna manera ser un radar significa tenir una mirada respectuosa, una mirada sensible cap a les persones grans que tenim al voltant, per poder detectar possibles situacions, això, de risc o de solitud no volguda, que puguem alertar i que, per tant, a partir d'aquí puguem atendre des del servei social, des del servei de salut o qui correspongui. La idea seria aquesta, detectar i prevenir aquestes situacions de risc i pal·liar aquesta situació de solitud no volguda que tenen moltes persones grans. Com ho estructurem? Ho estructurem al voltant de diferents eixos d'acció. Per una banda, a la part de sota veiem el que diem de xarxa de barri, que són els radars pròpiament, que són això, les persones, les entitats, que en un moment donat, en el dia a dia, que veuen amb una persona, el que tenen, jo què sé, el forn de pa, que té contacte amb la senyora gran que ve cada dia a buscar el pa i que de cop i volta detecta que aquella persona o no ve, ha deixat de venir, o ve desorientada,
es fa un embolic amb els diners quan fa poc no se'n feia. O potser la veuen en una situació que dius, ui, hi ha una descurança, no? Potser ja no ve arreglada de la mateixa manera, no es vesteix adequadament. Bueno, situacions que un pot pensar que aquella persona li està passant alguna cosa i que s'ha de posar una veu d'alerta. El projecte Radar és el que dona aquesta possibilitat. Per tant, tots podem ser un radar del veí del costat, de la persona que veiem habitualment, per poder alertar d'aquestes situacions de risc. Com ho estructurem? Per una banda, fem una campanya molt de sensibilització i difusió per poder vincular totes, que la gent conegui el projecte, puguem vincular a les persones, als comerciants, a les entitats, a tothom, a ser un radar veïnal i poder tenir aquesta mirada més atenta. Per una altra banda, constituïm una taula de dades, que és una taula de treball en què ja ens ajuntarem les persones o les entitats que vulguin tenir un paper més actiu dintre del projecte. Per tant, aquí també els convidarem, no?, el mes de gener, quan fem aquesta presentació més macro, també qui vulgui que pugui venir per poder-se adherir. Fem, per una altra banda, activem un servei que li diem porta a porta, és a dir, a partir de les dades que tenim des dels serveis socials i des del propi ajuntament, dades de padró, identificant zones amb illes d'habitatges, on hi ha les persones grans, contactem amb elles, anem al domicili, els fem una entrevista per veure una mica en quina situació estan i possibilitar això, el que els tinguem, no?, d'alguna manera vinculats en el projecte, i a partir d'aquí establim una plataforma de seguiment que li diem, que és una plataforma que la farem amb alguna entitat de voluntaris d'aquí del barri, a partir de la qual ens posem en contacte de manera quinzenal amb aquestes persones per veure que estan bé, però sobretot per intentar fer un vincle de relació amb elles. Normalment són persones que acostumen a estar soles, que no surten, o que surten únicament això per anar millor a comprar, però no tenen una xarxa de relacions a nivell com a mínim de veïnal o de teixit associatiu. Llavors intentarem, a la mesura que puguem o a la mesura que les persones vulguin, poder fer aquesta vinculació cap al barri. En tot això, de totes les persones que anem detectant, o perquè un veí alerta d'una situació, o perquè amb aquestes visites porta a porta detectem una situació que pot ser de risc, tant des dels serveis socials com des dels serveis de salut, farem una valoració per determinar que aquella persona li hem de posar algun tipus de suport o si hem d'activar alguna cosa per ajudar-la a estar en millors condicions. Una mica això, passem per on tenen la documentació, és una mica més... amb més detall del que els acabo d'explicar. En definitiva, sempre que detectem qualsevol persona que es constitueixi com a radar, sigui una persona individual, un veí, una entitat, qui sigui, i pugui detectar una situació d'això que dèiem, de solitud, d'absència, canvis físics, canvis de comportament amb una persona gran que conegui o tingui al voltant, tindrà la possibilitat de posar-nos en coneixement també de manera directa a través dels telèfons d'urgències socials i de serveis socials, i nosaltres activarem els protocols per poder atendre aquella persona, i si a més aquella persona vol que la incluïm en el projecte, la incorporarem també en aquesta plataforma de seguiment telefònic en la que els voluntaris aniran contactant amb ella de manera periòdica per garantir també una mica tot això, no?, que estigui bé. L'impacte és molt important. Aquest projecte s'està fent en molts barris ara i a nivell de la ciutat, es va extenent. El que sí que veiem és que es redueix moltíssim l'impacte que té per les persones grans o d'estar soles aïllades. El fet només que hi hagi algú que cada 15 dies els truca i està pendent, i a més tinguem serveis, no?, com salut i serveis socials al darrere per poder una mica allò prevenir situacions de risc, això tranquil·litza molt. Les persones, hi ha moltes persones que s'acaben vinculant al territori una altra vegada, amb la xarxa d'entitats que hi ha, amb les activitats que es fan en el territori. Per tant, aquí també és molt important comptar amb tota la informació, no?, que es fa, quantitat de coses que es fan en els barris per poder connectar les persones, i sobretot això, prevenim situacions també de risc. Aquesta és la distribució a nivell de ciutat dels barris que ja l'estan desenvolupant. Nosaltres en el districte comencem en aquests 4 barris, però ho anirem estenent de manera progressiva. Com a resum, i aquí ja acabaríem, tenim clares aquestes idees, no?, que és una xarxa de prevenció, sobretot direcció comunitària, per detectar i prevenir situacions de risc en les persones grans i garantir que estiguin millor en els seus domicilis.
i que tots d'alguna manera podem participar en aquest projecte, sent un radar, sent, doncs això, garantint aquesta mirada una mica sensible i respectuosa cap a les persones grans per ajudar que estiguin bé. Moltes gràcies. Perfecte. Gràcies, Anna. Si us sembla, doncs com sembla que l'Anna té una reunió posterior, si algú té alguna pregunta o alguna, li vol fer alguna consulta sobre aquest projecte, que com et diria segurament serà una altra presentació el proper mes de gener, però si teniu alguna pregunta que creieu que pugui ser interessant, doncs podem aprofitar i la feu ara. No? Doncs ho has explicat molt bé, Anna. Per tant, gràcies. Gràcies. Continuarem amb el punt 5 de l'ordre de la vida, que serien temes bàsics, que seria el patus de Franc, el pla d'usos i les obres al barri. Hola, bona nit a tots i a totes. Bueno, els que veniu habitualment, o els que esteu vinculats habitualment amb els espais de participació, sabreu el que és el PAD. Si no faig una breu introducció, el PAD és el Pla d'Actuació de Districte. Val? Això no és res més que el full de ruta del govern, amb els termes de full de ruta que tant com es diu avui en dia, suposo que ja sabem una mica a què ens referim, no? És a dir, quines són les línies bàsiques de treball del govern per aquesta legislatura. Això es fa en cada govern, o sigui, en cada legislatura, en cada nova legislatura. Nosaltres vam iniciar tot aquest procés amb l'inici justament del mandat, amb una proposta de PAD, que és el Pla d'Actuació de Districte, i el PAM, que és el Pla d'Actuació Municipal, que seria el de Ciutat, doncs a Districte, vam començar amb la proposta que fèiem des de govern, a partir d'allí va haver un procés participatiu molt ampli a tota la ciutat, que va suposar espais de debat aquí al districte, al barri, en temes diversos. Es van poder fer aportacions en les sectorials, en els consells de barri, en altres espais que es van obrir per poder debatre sobre temes diversos, sobre educació, sobre espai públic. El conjunt total d'aquest procés va suposar una participació altíssima. Nosaltres vam apostar fort per aquesta opció de participació i creiem que vam assolir els objectius. Només amb xifres, així, per dir unes xifres generals, a nivell de ciutat, a través de la plataforma, també hi havia una plataforma digital que es podien fer aportacions, es podien obrir debats. Aquesta plataforma es va donar d'alta més de 22.600 usuaris, va haver més de 10.300 propostes, 156.000 suports que es podien votar aquestes propostes dins d'aquesta aplicació. Pel que fa al districte vam rebre 682 propostes fetes per ciutadans, entitats, espais de participació. D'aquestes 682 vam descartar o vam poder acceptar com a govern per qüestions vàries, no? Per qüestions de pressupost, per qüestions competencials, perquè vas ens plantejant qüestions que no eren de competència municipal i per tant no les podíem recollir en un pla, diguéssim, d'àmbit municipal, o simplement que eren massa ambicioses i d'aquestes, doncs, 682 propostes es van descartar 84, i actualment en el PAD, que ha quedat finalment, tenim recollides 498 recollides, o sigui, agrupades amb 108 actuacions. Què ha passat amb el PAD? Bueno, no sé si a través de la premsa o a través dels mitjans, el PAM de Ciutat, que és el Pla d'Actuació Municipal, es va presentar per poder avançar en la seva aprovació en el plenari de Casa Gran i els grups de l'oposició el van rebutjar i per tant no ha pogut continuar el seu procés d'aprovació habitual i per tant ha quedat com descarrilat de la seva aprovació definitiva. El que fem des dels districtes i entenem que la participació que ha tingut és molt àmplia i que per tant obeïm amb aquest mandat ciutadà el portem a aprovació com una mesura de govern, no com un PAD que necessitaria ser votat en plenari, però aquest camí ha quedat ja, diguéssim, estancat perquè com que no es pot aprovar el PAD tampoc es pot aprovar. El portem com a mesura de govern demà al plenari
per tant, per nosaltres és el full de ruta el que seguirem. No? Ara el conseller Domingo, que és el conseller del barri d'Hostafrancs, us farà un recull de les diferents propostes de barri. No són totes, perquè com us he dit, són moltes propostes. Us farà un recull de les que a nivell de barri s'han acceptat i per tant, formaran part d'aquest mandat de... Hola, bona nit a tothom. Sí, com ha dit en Xavier Ferrer, faré una mica d'explicació de totes les mesures que s'han acceptat que tenen a veure amb Hostafrancs. Val a dir que de les 108 mesures que hi ha al PAD del districte, hi ha 30 en les que alguna o el Consell d'aquí d'Hostafrancs o l'Associació de Veïns o una altra entitat va participar i va donar la seva aportació, o sigui que realment Hostafrancs doncs, ha aportat en gran mesura doncs, en aquest part. Llavors, per una banda, podríem dir que hem acceptat bueno, i que veiem com a prioritat millorar la informació i recursos d'atenció social al districte, també incrementar el nombre d'educadors al carrer, això ja s'està fent, ja s'ha començat a fer a aquest novembre-desembre al districte, recolzar i fomentar les associacions al districte, crear infraestructures i projectes comunitaris per combatre l'aïllament de la gent gran, o sigui, el que hem parlat, el projecte Rada, reforçament de vincles, etc. Fer un pla de comerç al districte, fer una estratègia local amb el poble gitano, especialment els Hostafrancs, no? més també a la Marina, però sobretot als Hostafrancs on hi ha molts problemes, tenen molts problemes, per exemple, d'atur, d'escolars, llavors ara hem fet una diagnosi, durant aquests últims mesos hi ha hagut una persona que està fent una diagnosi per veure quines mancances i necessitats tenen aquestes persones, que veïns i veïnes de Hostafrancs i doncs, futurament doncs, farem un disseny d'una estratègia per millorar la qualitat de vida d'aquest col·lectiu en la mesura que puguem. Després també podríem destacar l'alta de mobilitat i transport públic, també potenciar i fondre les activitats culturals del barri, fer un pla d'equipaments del districte, també és una prioritat, fer un pla de desenvolupament econòmic per barris, establir un pla de millora i arranjament de carrers del barri, que ara l'Andreu Valdez ens explicarà doncs, què es farà i com es farà, rehabilitar jardins, en concret en aquest barri, el Parc de l'Espanya Industrial, doncs, que és una queixa constant d'aquest Consell no? de l'estat de la gespa i l'estat per gossos, etc. O sigui, tenim una intenció de millorar aquesta situació que pensem que és prioritària. Millorar àrees per gossos del districte, no? O sigui, que hem troncat amb aquesta última mesura també, però també desenvolupar altres, a part de la que hi ha a l'Espanya Industrial, desenvolupar altres àrees del districte perquè totes les persones que tinguin gossos puguin gaudir o que els gossos puguin gaudir una millor qualitat de vida. Després, intervencions urbanístiques Hostafrancs, que això també em tronca abans, doncs això, a la plaça Joan Pelegrí, un projecte que està gairebé ja a punt de començar, i una bona notícia que tindrem un arranjament del carrer Àliga i el carrer Leiva, doncs segurament per proper any o si no el següent, no? Depèn de també com vagin les coses. També enfortir els serveis d'inspecció de pisos turístics i legals, això com si s'ha dut una miqueta per les notícies, és una cosa que s'està fent a nivell de ciutat amb moltes eines. Després reduir les desigualtats a través de l'atenció educativa en sectors en risc d'exclusió, ampliar zones de limitació de velocitat, com ara per exemple la Creu Coberta, que volem fer una zona 30, i els camins escolars, el camí escolar de Hostafrancs, que és un dels pendents del districte, i és que volíem que fos
durant aquest mandat fos una realitat i definir també el càrrec de Diputació del període establert, doncs, aviam si arribem i podem fer un equipament durant aquest mandat també i podem definir doncs, un equipament que és molt important per a aquest barri que realment té molt pocs equipaments. Ja està, moltes gràcies. I bars, doncs justament per aquesta massificació que s'hi produïa. Amb aquest diguéssim, missatge que ens van traslladar els veïns i veïnes d'aquella zona, vam començar a treballar, vam fer un informe tècnic de quina era la situació en aquesta zona i en el conjunt del barri, i efectivament les dades que ens van sortir eren prou reveladores per prendre alguna decisió. I una de les opcions que tenim davant d'aquestes situacions és dur a terme un planejament urbanístic que ens permeti ordenar aquesta massificació de bars. El pla d'usos justament és això, una eina urbanística que ens ha de permetre derivar, diguéssim, no derivar, però si més no, repartir aquesta pressió de bars i restauració que es concentra en una zona, limitar-la en una i potser obrir-la a d'altres, no? Però sobretot ordenant en quines distàncies, en quina densitat poden créixer el nombre de bars i restaurants d'un determinat espai urbà. Realment les dades que us deia abans que vam trobar són molt reveladores. En aquella zona ens trobàvem amb densitats superiors a zones de Ciutat Vella o a zones de Gràcia. I si heu passejat per Ciutat Vella o Gràcia sabreu que la densitat de bars i restaurants és important. Amb aquestes dades doncs, vam suspendre llicències perquè és el pas previ per poder fer un pla d'usos, la suspensió de llicències durant un període determinat perquè es pugui fer un treball d'ordenació, també hi havia participació i a partir d'allí definir com volem que el barri pugui tindre o no més o menys restaurants en funció doncs, de futures, diguéssim, intervencions urbanístiques o ficant totes les qüestions relatives a això sobre la taula. Ara Miquel Àngel Bordeia us explicarà en més detall la qüestió dels usos, que per això ell és l'especialista en el tema. Sí? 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 Ah, perfecte, bona taula. Bueno, assumint un pelet només el que deia el Xavier, el que heu de pensar és que el Pla General Metropolità, que és el que ordena urbanísticament entre d'altres la ciutat de Barcelona, el que fa és dir que per cada qualificació urbanística d'ús solar hi ha uns usos permesos. Per tant, vol dir que en tot allò que és residencial, per exemple, per entendre-ho fàcil, en tots els baixos de tots els edificis residencials podrien haver bars, discoteques, restaurants, perquè això no queda regulat. Per tant, el pla d'usos justament és l'eina que fa un pas més endavant, és un planejament derivat, o sigui, està per sota del pla general, no pot anar sobre el pla general, però és l'eina que ens pot ajudar a regular. Si un pla d'usos no pot fer, diguem, tota aquesta zona no es pot fer això, però sí que pot ajudar a regular. I a tal efecte, bueno, la veritat és que els entorns de la plaça Osca va ser la xispa que ens va accelerar per fer aquest pla d'usos.
Jo recordo que fa 5 anys hi havia 5 bars a la plaça Òscar, hi havia 13, evidentment, però si no fas aquesta eina per regular-ho, pues, l'any que ve podrien ser tots els locals de la plaça Òscar bars. Ara, mira, sabem tot com vol fer una botiga de telefonia, però sense pla d'usos s'hauria de fer un altre bar. No? Per tant, el pla d'usos és això. A partir d'aquí, la primera cosa que s'ha de fer, evidentment, és agafar i discretament suspendre llicències, perquè si anuncies que vols suspendre llicències, doncs hi hauria gent que entraria una proposta de llicència que després podria vendre i ser un tema, diguem-ne, s'agafarien paraules molt lletges, però un tema de vendre llicències aprofitant l'ocasió. Per tant, s'han de suspendre. Tenim un any de suspensió de llicència, vam suspendre el juliol de l'any passat, i per tant, durant un any tenim dues possibilitats, o aprovar un pla d'usos nou o aprovar-lo inicialment. Si l'aprovem inicialment, tenim la potestat de suspendre un any més les llicències, però a partir d'aquí, en 2 anys, és el tope legal. I si en 2 anys no tinguéssim un pla, durant 3 anys no podríem suspendre llicències. O sigui, també és una eina que regula el pla general, que no es troba com escapar, anar sostenent llicències sempre. Vosaltres, jo he portat tota la presentació, passa que avui no és l'objecte, volia una diapositiva, però les passaré totes ràpides, per explicar què hem fet. Per tant, el que hem fet amb l'equip redactor, primer, és un anàlisi, o sigui, hem fet una sèrie de fotos per marcar la realitat. A part del que hi ha aquí, tenim un cens que el vam tancar el 39 d'agost, de tots els locals que tenim dintre d'aquesta àrea. I vam dir tancar el 30 d'agost, perquè teníem un esborrany del juny i del juny a l'agost, i hi havia hagut canvi d'activitats amb algun local. Amb aquest anàlisi urbanístic, el que es detecta és la zona d'influència, que és això que veieu en vermell. Vale? I aleshores aquí pues, fem fotos d'allò al marró fosc, que està catalogat urbanísticament com a 13, que seria a l'Eixample perquè ens entenguem, però el que és 12, que són els colors clarets, que seria més de casc antic, sorprenentment, en aquest barri hi ha una barreja entre 12 i 13, una mica rara, amb aquesta part d'aquí, com més en dia, veieu que hi ha part de casc antic i part d'Eixample, aquí és més d'Eixample. Val? Hem analitzat també com afectava el pla especial d'apartaments turístics a la zona, que aquest està aprovat definitivament, i també un anàlisi morfològic, perquè és veritat que bàsicament el problema dels locals no són els locals, sinó és l'impacte que fan aquests locals amb l'espai públic. L'exemple exagerat és que si posem el cinema Libau al carrer Riego, per exemple, només de la gent que entra i surt a les 5 sales que n'hi ha, doncs, evidentment generaria bueno, una problemàtica important a l'espai públic. I per tant, ja dic, bàsicament el tema de regular-ho no és tant el que passi dintre del local, que si està ben acondicionat no hi ha pas res, és per l'impacte que produeixen aquestes activitats en l'espai públic. Per tant, és molt important veure la foto, aquí tenim el tot de plaça Osca amb carrers majoritàriament de 2 metres d'amplada, que dona el pal que dona. Aquesta part d'aquí de la dreta, amb carrers més amplis, i després al carrer de Sants, a la carretera, que hi ha dos trossos que són diferents, és un carrer de 20 metres, que és un carrer típic de l'Eixample. Aquí també hem marcat les edificacions, per veure la densitat d'habitatges que hi ha, el tipus de vial, aquells que ara són de prioritat per vianants i el nostre vianant, es controla una mica, perquè és important veure això, si quin tipus d'ús que ara els vehicles i els vianants tenen. I després hem fet unes fotos de les activitats. El que hem fet és que hem suspès activitats de pública concurrència i després algunes que, si bé no són de pública concurrència, poden causar la gent. La pública concurrència és una ordenança de pública concurrència que diu quines són les activitats catalogades de pública concurrència. I després hi ha algunes, com per exemple un fòrum de degustació,
un forat de degustació de tal d'avui no és un local de pública concurrència, però podia demanar una terrassa i per tant té una implicació en l'espai públic, o unes botigues de menjar preparat, tot poden tenir implicacions en l'espai públic i per tant hi ha un llistat que és el que va sortir amb el decret de suspensió de llicències i el que hem fet és magnificar-lo aquí sobre. Quan anem únicament a la República Concurrència pures i dures, musical, restauració, alimentaris, doncs, bueno, quan veieu les taques, doncs ja que veieu, bueno, aquí també hem dit que cada taca és alguna activitat en un edifici, o sigui que si en aquell edifici hi ha tres baixos i hi ha tres activitats és una taca només, perquè si no no hi cabia només. Doncs sí, és que és l'aplicat. Per això el Xavier explicava que quan vam fer el número resulta que estem en unes densitats més altes que a zones de Ciutat de Lleida, Gràcia. Vale? El cens comercial, doncs, bueno, veiem que a data d'avui Creu Coberta és un eix comercial i per això ara explicaré el que ho hem inclòs dintre de la regulació. Vale? I els apartaments turístics, aquesta macroteca és perquè és un edifici que tot sense és un apartament turístic. Aquí també marquem les façanes, aquí és un exercici de dir quins baixos poden admetre activitat i quins baixos no. O sigui, els baixos d'equipament no poden permetre activitat, els que hi ha garatges no poden admetre activitat, si hi ha vivenda no poden admetre activitat. I en tot això, bueno, aquí tenim les dades aquestes, que jo si ho veia, 272, és fatal, aquí, triangle de sang 538, amb la part més dura 6,85, quan la part més dura de Gràcia és 4,15, o sigui que realment la proporció per densitat d'habitatges és gran. Amb tot això, aquesta era l'única diapositiva que volíem portar avui al Consell de Barri. Hem fet dues coses. Hem fet una primera proposta de zonificació i hem obert un procés participatiu amb reunions que l'empresa que hem contractat i ha fet alguna i us trucat per successors, per veïns, perquè feu les aportacions. Aquí, bàsicament, el que hem dit és hi ha una zona específica, que és la zona 1, que és aquesta, que és al voltant de plaça Òscar, Reu, tots aquests carrers que són petits des de 8 metres, i que entenem que per la morfologia física d'aquesta zona ha de tenir un tractament. Una part d'aquí que és pseudo-eixample, perquè els carrers són més petitets, de veja, vector, friador, que ha de tenir un altre tractament. I una tercera, que jo crec que és la primera vegada que un carrer de 20 metres el fiquem dintre d'un pla d'usos, que és tot l'eix comercial, i això ho hem parlat amb els comerciants, perquè aquí una mica volem fer el negatiu de la flor. Aquí perquè això no es converteixi en un eix lúdic, perquè això no acabi sent el paral·lel, perquè ens entenem, doncs el que sí que es pot fer per afavorir el comerç, entre altres coses que s'han de fer, és també regular el tant per cent d'altres activitats que no són comercials que poden haver aquí. Jo ja els he dit això, doncs, amb un centre comercial és un centre comercial i evidentment dintre d'un centre comercial han d'haver bars i restaurants perquè si no vas allà a comprar. Per tant, han d'haver activitats d'aquestes, però també volem que hi hagi una que es preservi, que es pugui preservar la identitat d'aquest carrer com a eix comercial. Vale? I tot això hem fet dos taques més, una que marca Òscar Guillem i Riego, que realment és la zona més alta densitat de local de pública concurrència Pocs i Durs. I després tenim el tema del Consell de Cent, que hem fet com una zona específica dintre d'aquesta de la zona 2, perquè també hem de decidir si el carrer Consell de Cent ha de ser un carrer amb ús normal o també volem ajustar-ho perquè acabi sent també un eix comercial. Per tant, aquesta taca pot existir si volem assimilar-ho a Creu Coberta o pot no existir si volem assimilar-ho. O sigui, l'única proposta que nosaltres que hem fet una foto de la realitat de tot, amb unes dades, l'única proposta que hem fet és unificar en aquestes tres àrees que jo, però el dia que ho vam presentar, tothom va dir clar que estan físicament molt derivatades,
I amb aquest procés participatiu, que acabarà el gener, més o menys, hauríem de tenir, com a molt ara al maig, una proposta per aprovació inicial, per poder fer un any més de suspensió, i aleshores ja entrarà de la part participativa a la part reglada, que és aprovar-ho, treure l'exposició pública, que es presentin al·legacions, resoldre-les, i un tema important és que l'aprovació inicial la fa l'equip de govern, però la definitiva la fa el plenari de Casa Gran, i per tant també ha d'haver un consens polític necessari perquè això es pugui aprovar i ja endavant. Gràcies. Només digui... Si voleu, faig tota una mirada. Vale, només, jo només comentar que al gener, efectivament, hi haurà la part participativa, que s'anunciarà via cartells al carrer i de la zona, sobretot, òbviament, dels veïns de la zona. També és interessant que si voleu deixar el correu electrònic aquí, també us podem enviar directament la convocatòria, per si us apeteix formar part d'aquest grup de participació per definir el pla d'ús de com ha de ser tota aquesta qüestió que ha explicat el Miquel Àngel. Es faran durant el mes de gener, ara no ho sabria dir exactament, però jo crec que és a partir de la segona quinzena de gener que convocarem a veïns i veïnes per poder treballar aquestes qüestions urbanístiques que evidentment les treballarem en un pla no molt tècnic, sinó en un pla que tots i totes entenguem i puguem definir doncs, aquest pla d'usos que volem per aquest barri. Explico els vostres autògrafs i després sempre que feu les preguntes al final de tot, si sembla bé. En el tema d'obres ja en tenim dos. Una és la plaça Joan Pelegrí, que les obres no s'iniciaran en aquelles dades propositives que jo deia en alguna reunió. Nosaltres com a Ajuntament per aprovar un projecte, quan al final tenim un projecte fet, hem d'enviar una separada a tots els departaments municipals que han posteritat el manteniment i per tant tot això ha fet que amb les aportacions que ens han fet tècniques el projecte ja el van tenir tancat al mes d'octubre aproximadament. Va haver una comissió de govern d'octubre, devia ser, que el va aprovar inicialment i en tot cas la part positiva és que el dia 10 de novembre BIMSA, que és l'empresa municipal que fa les obres, va licitar les obres. El dia 2 de desembre és l'últim dia per presentar ofertes. I, per tant, amb un calendari, o sigui, el calendari si no passa res, que sempre passen coses, jo no tenia això de tenir mai un calendari, seria que per fer la valoració tècnica, no, és que és veritat, perquè al final sempre mai no ha passat al revés, alguna cosa s'excurs i sempre s'allarga una mica, no? I al final et fa una mica personalment de vergonya posar dates molt fixes. Però bé, bueno, el temps raonable, si tot anés com a la velocitat de la llum, seria que a finals del mes de gener estaríem en condicions de fer una proposta d'adjudicació de les obres, que al cap d'un mes es podria formalitzar el contracte, o sigui, a finals de febrer, i que a partir d'aquí, en el moment que ja sabeu que abans de començar una obra, ha de passar pel comitè d'obres que hem de presentar juntament amb l'empresa adjudicatària un pla d'obres. Durant el mes de març això passaria pel comitè d'obres i, per tant, al mes de març el comitè d'obres ens diria en quines dates podem començar. Aquí, a l'haver poca influència de trànsit, jo crec que podríem anar ràpid i les obres, si anessin bé, són de 5 mesos. I per tant, home, doncs si podem fer-ho tot amb les dades que jo he dit i per la festa major, que és el setembre, octubre, no? Octubre, tinguéssim la plaça acabada, doncs és perfecte. Però bé, anem justets. Eh? Vale? I respecte a l'Eiva i Àliga, per com explicava el conseller d'aquelles línies d'actuació que sortien a les propostes del parc, una de les actuacions era l'arrencament del carrer Leiva i Àliga. Al carrer Leiva ja sabeu que hi ha doble aparcament, que els cotxes no passen,
que el Caparca ja es queda sense retrovisor i per tant aquí avui el que fem és anunciar que fa dues setmanes hem contractat a l'equip redactor per fer aquests dos projectes. La idea és fer tot el carrer Leiva fins a Gallarre i tot el carrer Àliga, des de Vilardell fins a la carretera de la Bordeta. I com que a més a més al carrer Leiva hi ha un tros que està urbanitzat de nou, el model serà, la proposta que farem serà aquella, treure un cordó d'aparcament, ampliar les voreres, amb la vorera banda muntanya, que tenen una mica més de sol que les de banda mar, col·locar arbres, i el carrer Àliga també. Per tant, a tal efecte, el que farem, i si tenim un forat abans de final d'any, convocaríem a la comissió de seguiment d'aquesta comissió doncs per explicar la filosofia de la proposta que fem, perquè si amb la filosofia de la proposta que fem estem d'acord, l'equip redactor que comenci a tirar milles i podríem tenir un projecte aprovat entre Setmana Santa i l'estiu de l'any que ve. Vale? Aquí només anunciem que hem contractat l'equip redactor i que la idea del que hem demanat és fer alguna cosa similar a la part de l'EPA que ja està organitzada. Perfecte, moltes gràcies, Miquel Àngel. Doncs, si us sembla, començarem ara el torn de paraules. Us demanaria, sisplau, que aneu aixecant la mà i en el moment aquest dieu el nom de la persona i si veniu el nom d'una entitat, doncs també ho dieu. Com aquí ja tenim alguna paraula demanada, doncs jo dic lo sé, de l'Associació de Veïns d'Estat. Bé, en tot cas, jo li posem l'associació més d'Estanys. Primer d'una, les gràcies per l'explicació que ens heu donat. Clar, espero ser més breu, del hora i pico, si hi havia molts de temes i suposo que per això s'ha trigat tant. Aviam, hi ha diversos temes. El tema del tema del Pla de Bordils. Nosaltres hem tingut una reunió de participació en aquest tema i hem expressat a nivell de l'Associació de Veïns d'Hostafrancs la nostra suport a la idea de fer un pla d'usos a nivell de barri. Ara, el que sí hem plantejat la nostra disconformitat de l'àrea que s'ha empleat amb aquest pla d'usos. Per què diem això? Diem perquè la fotografia que deia abans en Miquel Àngel és d'una part d'Hostafrancs, és a dir, que la moratòria de llicències de pública concurrència és de la part, diguéssim, de Creu Coberta cap al món d'Hostafrancs. A nosaltres ens preocupa que aquesta situació de la problemàtica que pugui haver de bars, restauració, etc., ens passi a la zona de baix d'Hostafrancs. És a dir, que si no hi ha llicències de la part de dalt, el normal serà que passin a la de baix, amb la qual cosa el problema el tindrem a la part de baix. Creiem que s'hagués hagut de fer la fotografia sencera del barri d'Hostafrancs. És a dir, estem parlant de carrers com el carrer Àliga, el carrer Vilarder, Bordeta, Can Vila, etc., que en aquests moments ja hi ha una problemàtica dels sants bars. És a dir, si no donem llicències a la part de dalt, lògicament diran a la part de baix. Simplement nosaltres vam fer aquest plantejament com que ja el tema geogràficament ja estava el pla aprovat de la zona de la zonificació que es tenia que fer, doncs en aquests moments ens preocupa que això pugui comportar un problema. Tot i així, benvinguts sigui les obres, el tema del pla d'usos. Ara també hem de dir que el pla d'usos no solventa el problema del triangle de Sants, de la plaça Osca, ja que totes les llicències que s'han donat continuen donades. L'únic que passa és que si algú bleca i no es traspassa i vol obrir una altra barra d'allò, no li donaran, però és que en aquests moments totes les llicències que estan donades estan donades. Aleshores, el problema de contaminació acústica, problema d'ocupació de la via pública, etc., continua igual. Un altre tema, el tema del PAT.
Bueno, jo està molt bé l'optimisme del Javier de la gran participació. 682 propostes a nivell del districte, és una participació important, però jo crec que hauríem de ser més ambiciosos i intentar que hi hagués més participació. Primer, perquè les 682 propostes, el millor, i jo parlo en nom de l'Associació de Veïns d'Hostafrancs, nosaltres n'hem portat unes quantes. És a dir, que no és que siguin 682 veïns que fan propostes, sinó que el millor un veí fa 20 o 30 propostes. Estem parlant d'un districte de 180.000 habitants. Aleshores, jo crec que hauríem de ser més ambiciosos, benvinguts siguin tots els processos de participació real, però que d'una forma o altra crec que hem d'anar millorant i veure de quina manera els veïns i veïnes es poden implicar més a nivell públic. Amb el tema de la poda que has comentat, Laura, has dit un seguit de carrers que això ens coincidia amb el que ens van dir a la comissió de seguiment. No hem sentit el carreter de la Bordeta, que es va dir a la comissió de seguiment. No sé si ha caigut pel camí o no t'ho hem posat o el que sigui. S'havia de contrastar perquè allà hi havia un problema també amb el tema de la poda d'arbres. Després, el tema de la plaça Joan Pelegrí, suposo que els veïns d'allà ja ho parlaran. Si a l'última Consell de Barri, a l'Audiència Pública, ja vam comentar la necessitat de fer una reunió per acabar ja el projecte executiu, se'ns va dir que sí, en tot cas això costarà les actes. És a dir, la reunió aquesta encara no s'ha fet. M'he oblidat de dir-ho, amb aquesta comissió seguiment que us presentarem la idea ideal, us farem en rato d'aquí. En tot cas ja està bé, però que en tot cas sí que voldríem d'una forma o altra el procés aquest acabar-lo bé. És a dir, que si hi ha una demanda, s'accepta que s'ha de fer la reunió aquesta, sisplau, que es faci abans que el projecte executiu estigui fet, adjudicat i les obres fetes, que es faci abans, si pot ser. No, però no sé que el projecte executiu ja està fet i l'adjudicació no ho sé. Però evidentment si hi ha alguna cosa que no ho fa. Aleshores, aquí hi ha un altre tema, el peri d'Hostafrancs. El peri d'Hostafrancs i bàsicament el tema de la unitat d'actuació número 5 que en aquests dies ha sortit pels mitjans de comunicació sobre la construcció de l'hotel. Aviam, també si mireu les actes no solament d'aquest mandat, sinó d'anteriors mandats, es parlava que la unitat d'actuació aquesta número 5 el sistema era de reparcel·lació, és a dir, sistema de cooperació, es deia per reparcel·lació. Això vol dir que és una execució públic-privada, és a dir, no solament ho fa el privat, sinó que el públic també hi és. I aleshores estava planificat edificatori de 18, que vol dir el tema que pot ser edificable, que pot ser residencial, que poden fer oficines, que es pot fer, etc. Clar, la gran sorpresa nostra és enterar-se pels veïns que allà es fa un hotel. Aleshores, entenem que està tot dins de la llei, que segurament la llicència es va donar abans del PUAT, segurament està tot en ordre, però que sí, cridem l'atenció que tanta participació que tenim, tanta proximitat que tenim, estaria bé que els agents socials que estan a la comissió del seguiment del peri d'Hostafrancs no s'hagin d'enterar per veïns i que, a més, pels mitjans de comunicació que t'ho pregunten què s'ha de fer. Ja no estem parlant del tema de decreixement turístic, estem parlant, però clar, en aquest moment no serà decreixement turístic si anar hi ha un hotel. Allò ja està bé que hi sigui, però que en tot cas aquí tenim un problema, jo diria, d'informació per part, diguéssim, del districte en quant, diguéssim, els veïns. I això ho podríem extrapolar a altres temes. El tema de la plaça Joan Pelegrí, però el tema de l'autobús del 37. No pot ser que el govern no doni una informació oficial si el 37 desapareix o no desapareix. Que tinguis que assabentar per tercers i que en aquests moments no hi ha una versió oficial i em consta que
Colauna, has estat treballant perquè això continua, etcètera, etcètera. El 37, però no pot ser que no hi hagi des del govern una informació que tothom puguem saber. Si realment desapareix, no desapareix. Aleshores, amb el tema del Peri d'Hostafrancs passa exactament el mateix. I amb altres temes que ens hem d'anar assabentant per part de veïns i veïnes. Tema Sant Pere Abanto, sobretot de Sant Pere Abanto. Els privats ja han començat les obres. Sabeu que els veïns han vingut repetidament, l'associació de veïns també, que si es tenia cap actuació subsidiària, l'Ajuntament no ens ha dit absolutament res. Han estat els veïns que ens han passat les fotografies, que bueno, quan el carro s'acaba la ràbia, o amb pisos s'acaba la pròquia. Aleshores, clar, jo crec que això ho hauríem d'intentar millorar, aquesta relació, perquè és que si no, les coses no funcionen. I podem parlar molta participació, de fer moltes reunions que vinguin professionals de la participació i etcètera, etcètera. Però si no hi ha una fluïdesa d'informació, que entenem que potser a vegades es fan des d'Ajuntament Central i des del districte ni s'informa, o sigui que no ho sabeu, però clar, tot això ho tindríem que intentar millorar. Ja, ja està. Gràcies. Sí, pots passar la paraula a la companya de Feli. Hola, soy Feli, de la Asociación de Vecinos de Hostafrancs, y yo quería tocar el tema del CAT de Numancia. O sea, no sé si hay noticias, pero están desmantelando poco a poco, de forma muy sutil. Los médicos, por ejemplo, a nivel de médicos de medicina oficial, de medicina general, yo he tenido que ir hace poco, y me han dicho que una y media, tres, no vengas porque no hay médicos. No puedes acudir a una urgencia, de un catarro, una rotura, lo que sea. Están diciendo que van a desaparecer radiografías, la parte de radiografías. Traumatología, concretamente, yo he ido por una urgencia, me han dicho que me llamarían, porque bueno, era evidente que tenía una rotura, inmediatamente me llamaría. Han tardado una semana en pasarme un mail diciendo que tenía cita a la semana siguiente, al cabo de 15 días, en la clínica Platón. He acudido a la cita, al cabo de una semana me llaman de Numancia diciendo de si ya me han recibido en la Platón. Les he dicho que por qué me habían enviado a la Platón, que si no había traumatólogos en Numancia. Me han dicho, es que este señor viene dos veces a la semana para no retardar tu visita, después de 15 días, bueno, entonces te hemos mandado a la Platón. No soy la única que está yendo a la Platón, hay más gente de traumatología que nos están diciendo, que a la Platón, a la Platón. La Platón está en la parte de Muntaner, por ahí, tienes que coger el metro, tienes que hacer un transbordo, tienes que coger el tren y llegar hasta allá. Oftalmología también ha pasado para allá y bueno, tenemos información interna de que lo están desmantelando, entonces queremos que echéis una mano, que a nivel de salud es un centro que está muy bien dotado y que tenemos la necesidad de tener unos especialistas y que por lo menos no pedimos más de lo que tenemos, pero que conservemos lo que tenemos. Y me parece que hay otro tema. Hay más despachos cerrados que abiertos. ¿Sí? Hay más despachos cerrados que abiertos. En bueno, pero si no es creo que acabe ya. Sí. Si no lo recuperan todo, ¿eh? Ah, sí. ¿De qué manera habéis incrementado el número de educadores de Talcarre que decías? Porque nos consta de que están los mismos de siempre. No sé si habéis incrementado en personas, en horas o en qué. Dos personas. Sí, vale. Pues nada, está bien, porque como no había dado la información de cuántos, quería saber cuántos, ¿vale? A nivel de distrito. Aquí del SAC, d'Hostafrancs. En aquest moment, o sigui, a nivell dels dos centres de serveis socials que estan treballant en els barris, en tenim quatre educadors de carrer. Hem doblat, teníem dos i hem ampliat a dos més. Vale. Parella per cada centre.
Bueno, dejo más temas y sobre todo que no se me olvide, antes de irme, en la luz del parque, por favor. Vale. No hay luz en todo el pasillo del parque, desde la escalera hasta el dragón. No hay ni una triste bombilla. He pasado el otro día para comprobarlo y no se ve nada, ni con la luz del, que sale del polideportivo. Y hay tres farolas estupendas, majísimas y hermosas. ¿Vale? Perfecto, gracias. Dios, ¿hay alguna de las dos y una novia? Que ha dado una estrella. Volia fer una pregunta, que al carrer Lleida dieu que l'arreglareu potser l'any que ve o l'altre. I la plaça Joan Pelegrí ja l'heu arreglat un cop, que suposo que barat no seria, i ara el torneu a arreglar abans que el carrer Lleida. En el carrer Lleida els cotxes se puixen a la vorera, el cotxe de bombers no para, el tenim fatal, fa baixada. Jo només demano això, que puguin passar els cotxes bé i una cosa senzilla. No sé per què teniu que esperar tant, però bueno. Sí, ens podem dir, doncs, sisplau. Encarna, del carrer Lleida. Encarna? Encarna Martínez Creix. Va, perfecte, gràcies. Aquí tenim també la paraula aquí aquesta senyora. Hola, dic Roser i Sant Feit, del barri dels Tarrans. A veure, amb dues coses que han sortit aquí, que heu parlat també de l'associació de veïns, que poden ser l'hotel i el 37, jo sé que són problemes, per dir-ho d'una forma, retards. Llavors a mi em sembla que seria bo que aquestes herències quedés clar quina és la posició que es voldria tenir sobre aquestes qüestions. O sigui, una cosa és, dius, per dir-ho d'una forma, jo vaig passar pel carrer Creu Cobert i vaig veure el detrero de hotels no volem més i turistes aquí o tal, vaig pensar que estrany, aquí no tocaria, jo no me n'havia enterat que allà hi tingués que haver-hi un hotel. Jo crec que hauria sigut millor que jo, hauria sigut un cartell de dir a l'Ajuntament de Barcelona d'aquest districte es veiem obligats a fer aquest hotel. No el volem. O sigui, jo penso que hem de ser clars amb les coses que volem, perquè si no es confonen moltes coses. Es confon els que estem en contra de tot el que fa Barcelona en Comú i del que fa l'Ajuntament amb unes posicions que s'han de defensar de vegades perquè no hi ha remei, perquè hi ha, diguem-ne, una herència a la qual no te'n pots sortir. En el cas del 37 passa exactament el mateix. O sigui, s'adopta un pla de mobilitat que ens trobem ara que s'acaba i que ens trobem amb tots els marrons del món mundial. Llavors, diguem clarament que nosaltres algunes d'aquestes coses no ens agraden, i que també farem el que sigui possible perquè els veïns de la Marina no s'han sentit tan frustrats i a sobre, diguem-ne, en comptes de quedar-se amb els que havien fet aquest pla d'usos, que havien pensat més en l'Eixample que en els altres barris, es trobin amb això. I que per cert el 37 també és un autobús que també ens toca a nosaltres, perquè si volem anar des de la plaça Espanya al Clínic o volem anar al carrer Matso, per molta gent no hi és molt útil, o sigui, no solament és un problema de la Marina. I després sobre el cap de Numància. Realment valdria la pena que no es desmantelés el cap de Numància, encara que jo he vist a la zona franca, a la part de baix, que ens toca anar al carrer Corral, que realment és la Quinta Forca. Jo en aquest moment no tinc cap persona gran al meu càrrec, i aviat ho seré, però encara demà hi camino, però jo he tingut molts anys els meus sogres vivint amb mi i la sort que tenia de tenir el carrer com 35. Jo no els hauria pogut portar tal com estaven al carrer Corral. Llavors això és una cosa que quan va passar, va passar. A ningú ens vam enterar. No hi va haver cap qüestió que sortís al carrer que ens diguessin us estan a punt de treure aquest cap i us anireu a la Quinta Forca, però ara que tenim molta Numància, encara que a mi personalment no m'afecta perquè soc solidària amb els altres vins dels de Fraus, crec que s'haurà de pensar per totes que aquest cap segueixi. I vull dir que per tant jo crec que seria una qüestió que l'associació de veïns també es posés els pantalons ben posats i fessin la lluita que no van fer pel Consell de Cent. Res més. Molt bé, gràcies. Allà darrere que tenen la paraula també. Hola, Pablo de l'Associació de Vecinos de Cerrans. En primer lugar, reiterar el ofrecimiento de Jordi de aportar a la comisión de la planta de Joan Pelegrí las mejoras que entendemos que se pueden hacer independientemente del proyecto. Ya se ha hecho varias veces, no se han tenido en cuenta y estamos esperando.
Y en segundo lugar, creo que es un tema para pensárselo, estamos en diciembre y todavía hay una zona de este barrio que hay mosquitos. Llevamos desde el mes de agosto una plaga de mosquitos. No sé qué es debido, se comenta que es debido al lago, que ha habido algún producto, que ha habido algo. No sé, de quién empezó en diciembre y hay verdaderamente un montón de mosquitos en el barrio, sobre todo en la zona alrededor del parque de San Presidio. ¿Sí? Entonces, si habéis algo que comentarlo. Perfecte. Bé, aquest senyor, Neus, aquest senyor d'aquí, la senyora. Hola, bona tarda, jo soc Rafael López i vinc com deia d'aquí de la Carta de la Boteta. Bé, perdó, escolti, no, si ja, ja sempre ho dic, però no l'hem escoltat. Rafael López. Gràcies. Bé, llavors vull parlar de la viabilitat aquí del carrer de, o carretera de Sants, Creu Coberta, que ja sabeu tots que és la més, com és la, el carrer comercial més llarg d'Europa. Bé, llavors té molta activitat i molt de tràfic. Resulta que abans d'ahir me'n vaig enterar per un veí que volen posar un carril bici a tot el llarg del carrer de Creu Coberta i Sants i que ho faran de forma ràpida dintre del primer trimestre del 17. També he sentit alguna cosa per l'altra banda que també a la plaça Espanya. Bé, tot això jo trobo que perjudicaria molt la marxa del barri en l'aspecte comercial i en altres aspectes, perquè només col·lapsaria el tràfic de cotxes, sinó que també del transport públic i del transport comercial, que això és un altre problema també, que tal com estan les voreres, ja sabem que les furgonetes quasi no poden descarregar. I llavors, clar, sobretot pels autobusos d'aquests jacs, etc., és un drama passar per aquí i també cotxes. Llavors, a part d'això, o sigui, jo, la meva pregunta en aquest sentit és què hi ha de cert amb això i si està realment valorat o hauríem de valorar aquesta obra una mica millor. Per altra banda, continuem amb el tema dels carrils bici, que trobo que estan fets d'una manera molt rígida, amb aquests pivots que un cotxe, o sigui, un camió de la basura no pot passar per allà perquè es troba els baixos, i llavors penso que hauríem de reconsiderar que fer una ciutat més habitable i més circulable en aquest aspecte. Això és tot. Gràcies. Doncs, si us sembla, li donem la paraula al senyor Ortiz, per associar-ho amb Josep Franc, i acabem aquesta primera ronda. Sant Josep Ortiz, per associar-ho amb Josep Franc. Fem referència al que ha dit la senyora del cap de que abans dos membres Consell de Cent, que l'associació de veïns va fer una gran tasca demanant als veïns reunions i tal. Es van omplir ple els habitatges de reunions que havien de fer i amb la reunió que van acudir, que es va fer el Consell de Cent, i van assistir uns 80 veïns, 80 més. I això és que això representava un cap que s'oprimia de tots els defrancs. Tota la part, diguéssim, de Consell de Cent cap a Tibidabo van anar parant un marxar. I tots els de cap a baix han anat a parar la Marina o aquí a el Corral, el carrer Corral. Per tant, si la culpa que els veïns no s'impliquessin en fer manifestacions i en històries no va ser culpa dels veïns. L'associació de veïns es va convocar a tots els veïns de tots els defrancs. El que passa és que els veïns no van respondre. Jo ho sento molt, però és una cosa que l'associació de veïns es va posar els pantalons, com deies, per fer tot com es preocupa per tot el que representa els defrancs. Gràcies. Moltes gràcies i ara us sembla des de la taula, no, ho farem després, no hi ha cap problema, però us sembla per fer blocs o xips de mena, ens donarem la resposta i després continuarem sense cap problema. A veure, contestant amb bateries, el tenir dos defrancs, que és un tema que s'ha repetit. Aquest tenir es va aprovar... Té una foto
Es va aprovar definitivament l'any 2007. Val? Això que explicava el Jordi és que quan jo projectava la parcel·lació, l'execució es pot fer de dues maneres. La poden fer o directament els privats, o la gestió de la parcel·lació la pot fer la Junta, que és quan parlem que és per cooperació. Per tant, el que està fent l'Ajuntament, en aquest cas és la Bursa, l'empresa municipal, és la gestió de la parcel·lació. Aquí, en el cas que havia portat una foto, aquí el que es va aprovar el 2007 és que això serà l'Hotel Plata, que hi hauria una peça de 18, que és correlació volumètrica per a fer residencial. La diferència entre una peça que jo us parlava abans, el número 12, el 13, aquestes coses que potser són difícils d'entendre, és que amb un carrer de l'Eixample, si fas 20 metres, fas planta baixa de 5 i la fundària que et marca el plano, i en canvi quan és d'ordenació específica, sí, no? Quan es parla d'ordenació volumètrica específica, s'ha de fer un pla que marqui exactament quin és el volum d'aquesta peça. Jo sempre poso l'exemple de la Torraca. La Torraca està en un solar, que per ordenar-se normal tindria jo una illa de l'Eixample, i en canvi es va fer un pla que es va decidir que tot el sostre estigués en vertical. Surt una altra peça allà dalt, que és 18, també a Pinsem Jordi, i surt aquesta peça d'equipament. Amb la reparcel·lació, això va passar a uns privats, la peça d'allà dalt a uns privats, i aquesta peça d'aquí, equipament, va passar a ser pública. O sigui que diguem-ne que l'avantatge pública que tenim amb aquest pla és que hem aconseguit un solar que tingui 100 i pico de metres, que si no es veu, que el pla prova que podem fer una construcció com a màxim de 4.800 metres quadrats. Per tant, si un es mira el pla general, diu que amb aquest tipus de solar es poden fer habitatges, residencial vol dir residències i hotels, comercials, sanitaris, recreatiu, esportiu, religiós i cultural, oficines i industrial. Aleshores, és veritat que amb el pla, si t'he fixat que si feien vivendes, quin era el tope màxim de vivendes, això diu no dir-ho de menys, perquè hi ha el pla general del mercat que el tope és un habitatge per cada 90 metres quadrats construïts. I, bueno, sí que és veritat que la Bursa el que fa és, amb una reparcel·lació, el que fa és recaptar els diners doncs per enderrocar, per indemnitzar, per urbanitzar, val? I entregar les finques lliures als seus propietaris. I és veritat també doncs que al juny del 2015, i aquí ara entrem en una altra fase, que fins a l'entrada que d'aquí de govern, i no vull fer política, però és així, no s'havia parlat, doncs en aquest equip de govern va decidir parlar d'una regulació d'un altre pla especial, d'un altre pla d'ús, si voleu dir-li, el que regulava els allotjaments turístics. Aquesta gent d'aquí té un certificat urbanístic del juny, va entrar la petició de diligència d'urbanisme al novembre i la van notificar al juliol. Jo com a responsable tècnic ja podeu preguntar a mi per què no ho has explicat, home, les llicències que he tramitat els nostres i les nostres, no així veies. Les sé, perquè les firmes, les que tramiten l'urbanisme, doncs, bueno, si em preguntes amb el sobrat de Pere Alanto, que algú m'ha preguntat, la llicència està concedida, o sigui, entre l'aplicatiu i ho veig, però si no, com que no ho firmem, tampoc ho sabem online. I aquí, doncs, aquest propietari, doncs, com que va demanar el certificat davant de la suspensió, doncs, pot fer algun dret. Això sí, també és veritat que hem fet un canvi perquè aquí algú s'ha tenia un projecte d'organització d'un carrer tipus Eixample, que hem canviat el projecte d'urbanització. Vale? I per tant, com que aquí anirà un equipament de 4.800 metres quadrats, com el PAT diu que hem de definir quin s'ho sostindrà, que sí que hem demanat a aquest govern és canviar el projecte d'urbanització i el projecte d'urbanització que ha fet la Bursa, que en algun moment jo li he ensenyat amb el model de nou sistema, és un carrer per vianants, amb una secció asimètrica, o sigui, la part aquesta té morada, vol dir jo que en castellano,
mitja durada, perquè entenem que un equipament públic, que ja veurem que serà de 4.800 metres quadrats, necessita un espai públic a l'exterior que doni perquè la gent que entra i que surti pues realment sigui un espai que no entrés per una vorereta de 5 metres. I això que estava a les nostres mans sí que ho hem fet, espero que us agradi, i aquest carrer serà per vianants i no serà la glacera de la plaça Espanya, que és el que preveia aquest pla, perquè entenem que els cotxes han d'anar per les vies simples i els passats del barri han d'anar únic i exclusivament la gent que viu al barri, no els que vivim fora d'aquest barri. Per tant, l'explicació és aquesta i és veritat doncs, que el promotor ha demanat un hotel. El que sí que està regulat és que això té planta baixa més buit, aquest interior d'hi ha planta baixa, i jo tot això que ha sortit als diaris tampoc tinc la informació que són tres estrelles, no sé quantes habitacions, però de veritat no he comprovat la llicència, però és veritat que és així. I és veritat que en tot cas, amb la proposta del PUA, això ara es podrà regular, això és com el dels bancs. O sigui, igual que els bancs poden posar a tots els baixos, si no fas un pla d'usos, doncs aquest tipus d'activitats recollides al pla general, es podrien posar, o sigui, l'edifici que el demanen quan de fer vivenda, demà podria venir algú comprar-lo i fer un hotel. I amb el preuat això s'intenta regular. Vale, això era una part important. Una que m'ha sorprès, en Carme. Nosaltres a la plaça Joan Pelegrí no ens hem gastat fins al dia d'avui ni un duro. Que es deia, quan jo això, ni un duro. Aquí, hi ha una concessió administrativa d'una empresa que feia els pisos que hi ha al voltant del pàrquing. Jo quan vaig arribar fa 5 anys aquest pàrquing tenia filtracions i el que es va fer fa entre 2 i 3 anys, no recordo ben bé, és reparar-ho i ho van pagar ells. Aleshores, amb allò que jo tinc que dir que es van trobar alguns, que era una plaça molt dura, hi havia una reivindicació, Pablo era un dels primers, que aquell espai no fos així, i nosaltres ja des de fa anys, jo porto 5 anys aquí, que dèiem que en el moment que aquesta plaça estigués recepcionada, nosaltres podíem proposar i pagar per part nostra una millora. I és el que fem en aquest projecte. Un cop la plaça està recepcionada, hem fet una proposta amb tots els hàndicaps que tenim, que tenim una plaça amb un parquet a sota. I això ja s'estava treballant amb aquesta idea que quan la plaça, la recepció de l'Ajuntament fer això i amb un bar, és el que ha explicat el Xavier, que ha sortit més o menys demanava l'Eiva i Àliga, el que hem fet ara és encarregar el projecte i evidentment si encarreguem el projecte ara no podem començar les obres d'aquí 6 mesos. I per tant aclarir això, que de moment no ens hem gastat ni un duro a la plaça Joan Pelegrí, que ara sí que ens els gastarem per millorar-la i per estovar-la una miqueta, que no sigui tan dura, i que l'Eiva i Àliga hauria d'anar a la primícia de dir que havíem encarregat el projecte conforme al full de ruta del parc. Els plans d'usos i l'esposa. Perdona, ¿qué espacio ocupa el hotel? El 18. Todo entero, todo el espacio entero. Es aquest hotel. O sea, esto es una finca... No, no, por eso, porque igual es un trozo de que tengan aquí, lo otro son viviendas. Esto es una finca sí. privada, el gris este clarito, sí. es la finca que hemos obtenido nosotros sí, como administración. Sí, de l'empresa que ha fet el projecte de l'hotel, a la web de l'empresa posa que hi haurà 98 habitacions i que té 4 estrelles. És diferent de la informació que has donat tu abans. Les estrelles no les donem nosaltres, és un tema amb la realitat. Jo amb les estrelles... La llicència és per tres estrelles. No hi aniran, no? No, no, és que... Ho regula la realitat, això. I aquest trosset més fort allà dalt és el que també és un dibuix. Sí, bueno, i una part que mirarem, els bosquits, no sé si és pel llac o no, però ara l'han pujat i l'estan netejant, i els carrers bicis, no és veritat que farem i que formem el llac a la carretera de Sants, és
d'informació de memòries. Amb la proposta que ens han fet fa uns dies no és prioritària. És veritat que volem ampliar 200 km de carrer a la ciutat de Barcelona i és veritat que en aquest esquema, si busqueu per internet trobareu, que una proposta és que era que la carretera, o la coberta, com jo vol dir, hi hagués un carril bici i és veritat que és molt complicat fer. I per tant, el que està clar és que amb aquest primer paquet de carril bici que farem, de moment no està a la carretera. Sí, bueno, només parlar del cap d'ambulància. O sigui, ja hem parlat una vegada al Consell, no? Que ja la informació que tinc que ha rebut de l'ICS i de l'Ajuntament de Central, de la comissionada, és que no hi ha desmantellament d'aquest cap. O sigui, va haver un intent de... Bueno, va haver uns canvis fa un parell d'anys, però des de llavors no hi ha hagut cap... no s'ha reduït el servei del cap, però sí que és cert que aquestes derivacions al plató, doncs una cosa que no... Encara que el plató sigui una... Pues, bueno, que sigui una... Encara que és privat, però sense nom de luz, i tal, tot i així, doncs, sí, és un inconvenient, no?, que la gent hagi d'anar tan lluny. Ho tornaré a comentar i a veure què em diuen. No? Si es pot, allà en anys sempre em diuen que contractar el traumatòleg, altres especialistes, és molt difícil perquè els contractes a la majoria dels traumatòlegs no els agrada, perquè hi ha molt pocs i estan molt comptats i van... Però, bueno, sempre em diuen això, que és molt difícil contractar, que fan tots els intents per convèncer la gent que vagi a guanyar, però que és molt difícil. Ho tornaré a preguntar, si també m'ho costa preocupar. Sí. Ja ho hablamos, si tenen informació. Sí. Bueno, en temes més generals, bueno, un molt concret, a mi la informació dels carrers específics de la Poda me l'havia passat la Neus. Ara no sé si ens vam equivocar en carretera de la Bordeta, li ha la comissió de seguiment. No, avui és que no teníem en el llistat. Els que estaran en acte més que posem al principi potser aquest tema. Clar, ni en temes de calat, no? Alguns són les vies d'informació que tenim i els espais de participació on ja es donen algunes informacions i aquests són insuficients o no. I l'altre és que en realitat a vegades hi ha la sensació perquè es dona informació, perquè surten els mitjans, que sembla que estem en processos nous, que no és cert, i aquest jo crec que és el cas de la nova xarxa d'autobusos, i aquí comentava la Rússia una mica, no?, de quin era, què és el que anem, quin és el procés en el que estem i quin és el plantejament que hi ha amb la nova xarxa d'autobusos. La nova xarxa d'autobusos, com sabeu, és un projecte que ve de molt llarg, que no es va implementar d'una tirada, com s'ha fet en altres ciutats també d'àmbit espanyol, i ja n'hi ha algunes experiències, i aquí es va optar per una implementació per fases. I això jo, quan ho explico, ho explico sempre, que pot tenir les seves avantatges, però que ara, que ja estem acabant el procés, també ens adonem que hi ha una part de complicacions, perquè la gent no s'acaba d'adaptar a un procés, a més els autobusos realment no és el metro, o sigui, és molt més complicat moure's a peu de carrer que dins del metro, on el recorregut està molt més tancat, i això ha causat molts problemes. Però el projecte de la nova xarxa d'autobusos, tal com està penjat a la web i com ha sortit ara, ha estat el mateix durant el procés en què es va fer el primer disseny que ara que ja s'està acabant d'implementar. Sí que és cert que hi ha una reunió de contrast tècnic amb persones, amb entitats, amb grups especialitzats i també on van participar gent d'alguns barris, on es comenta des de la part tècnica aquest projecte de la nova xarxa d'autobús i és cert que surten alarmes i aquestes alarmes són de les que nosaltres com a equip de districte ens fem ressò i diem anem a treballar, no anem a sortir directament amb un projecte tancat quan estem veient que aquest espai crea problemes. Però aquest era part del procés que estàvem fent. De fet, nosaltres a nivell polític encara no havíem arribat a tenir una reunió de contrast del projecte tècnic. Per tant, sí, és cert que surt l'alarma abans de que n'hi hagi tots els contrastos i que es faci una explicació pública de quin és el projecte
i que aquí diu molt clarament, que ens demana a Roser, en plantejaments del govern, nosaltres a la Marina volem un transport públic de qualitat, volem que arribi al metro, i s'estan fent els esforços, conjuntament amb la Generalitat, perquè hi ha moltes taules de treball, esperem desencallar-ho el més aviat possible, però els esforços s'estan posant perquè entenem, i hem dit moltes vegades, que n'hi ha barris que realment el tema de la mobilitat, i això ho veiem, la Marina és el gran exemple, portem moltes enquestes de serveis municipals, que és el principal problema del barri, la mobilitat, i per tant pensem que aquí s'ha de fer una aposta, s'ha de fer una aposta per tenir un accés directe des de la Marina als centres d'atenció primària, i per tant doncs aquí la defensa del 37 de les alternatives que ens permetin que, no? I com ens afecta a altres barris també com Font de la Gualla, l'altre dia el Consell de Barri també torna a sortir, o sigui, és un tema de preocupació, també ha sortit el 91 a la Bordeta, vull dir, clar, són barris susceptibles de tenir problemes amb una xarxa d'autobusos que probablement el Poble Sec ho viu d'una altra manera o Hostafrancs ho viu d'una altra manera perquè té una altra xarxa que més ja està consolidada i té el metro. Per tant, aquí jo crec que el posicionament és molt clar, també és molt clar en termes de turisme, i aquí al PUAT ho hem dit molt clar, Hostafrancs pensem que no ha de créixer, i per tant un creixement zero, és una zona de contenció, com s'ha dit amb l'explicació del PUA, del Pla Especial Urbanístic de Gèneres Turístics. I la idea és aquesta, per nosaltres no creixeríem en hotels, és un posicionament, i el que intentem amb aquest pla és que a Hostafrancs no n'hi hagi més hotels, no perquè estiguem en contra dels hotels, ni de l'activitat turística, ni de demonitzar els turistes que arriben, perquè realment ara hem arribat a equilibris molt dificultosos entre viure en un barri i rebre turistes, i això ho estem veient a diari, els processos de gentrificació, Poble Sec és un exemple, nosaltres no estem exempts, Sants tampoc, i per tant el posicionament de l'Ajuntament de creixement seu. Són problemes heredats? Bueno, alguns són problemes heredats i són tendències que realment no s'han posat fre i que ara ens trobem en barris amb problemes molt greus de convivència, i altres doncs potser no són problemes heredats. La nova xarxa d'autobusos és un projecte que també ens agrada, no? I que com a ajuntament, com a govern actual, volem tirar endavant, però amb una flexibilitat d'implementació i tenint en compte els detalls de la vida quotidiana i de com afecta de manera diferenciada a uns barris i a uns altres. Més o menys hem donat contestació. Com encara quedaven paraules... Sí. Sí, si no, continuarem aquí. Sí. Hola, bona tarda. Em dic Joaquim Florencio, soc un vell director del Triador. L'any passat, o sigui, aquest any al gener, pues, veient que tenia problemes. La vorera que tenim, sí, fa 2,5 metres. Els arbres són bastant alts i vaig veure que estaven tocant les branques al tendit elèctric. Vaig venir a l'alcaldia, vaig posar... El gener vaig posar una fulla de reclamació perquè vinguessin a fer una poda. Me van dir que aquest tema era millor que anés a Parques i Jardines, i vaig anar al carrer Torrent de la Olla. Vaig anar al carrer Torrent de la Olla i me van dir que aquests arbres no es tenien que podar fins dintre de 2 anys, que la poda es feia cada 4 anys. Aleshores jo li vaig dir el nom d'ell, perquè com a responsable, si tocava el cable i feia mal a algú, amb el tendit elèctric que cagui jo, vull saber per saber quin li tinc que posar la denúncia. Aleshores, això va ser avui, a los 2 dies estava el camió a la porta de la meva casa, me van fer una poda de l'arbre que jo tinc a la porta i de la zona que estan els cables. Vale. El problema que tenim en aquest carrer és que quan arriba la primavera pues, se fan més amples i la branca s'entra dintre dels balcons. Estan llegint que l'home que anava a dir que ahir ja va veure que s'havien equivocat. Que aquest carrer, com el carrer Ferrer, voreres de 2,5 metres, l'arbre, el màxim que podia ser, és de 6 metres. La normativa és un arbre de 6 metres. I ahir tenim arbres de 13 i de 15 metres. O sigui, quin és el problema? Que tens el balcó, tens la finestra, tens el menjador, i en pleno dia tens que tenir la llum oberta perquè no t'entra llum, i a ple estiu, i no pots tallar la branca, perquè te diuen que està prohibit, has d'estar tallant la branca, que t'entra dintre el balcó perquè la tens a dintre. Ara vindran a fer una poda, però la poda és per fer
forma de curva perquè no s'apropin a les façanes. Però clar, amb un carrer d'una vorera de 2,5 metres, per la normativa te diu que si fa menys de 2,5 metres no s'han de posar arbres. Tenim una vorera de 2,5 metres que tindrien que tenir arbres d'alçada entre 4 i 6 metres i fan de 13 a 15 metres. Aquí es van equivocar. I no és qüestió d'una poda perquè els arbres continuen tirant cap a dalt. O sigui, a part de la seguretat que et dona, que a ple estiu se'n poden enfiar al tronc de l'arbre i se te fiquen al segon pis a dintre de casa. Jo, jo com me vaig dirigir l'any passat, és com a president d'escala i parlem amb les escales de les finques del costat, que era un problema. O sigui, quan estava al mercat, que tenia clientes que venien al mateix carrer i que li estaven dient a los de la poda que li quitessin les branques que estaven cap a casa. Clar, treuen les que estan cap a casa, però l'arbre ha tirat cap a dalt, són arbres de 15 metres i jo el que crec és que tindria que demanar que treguessin aquest tipus d'arbre i fiquessin arbres com els que estan al carrer Ferreix. Aquest tipus d'arbres són vorereres que fan de 6 a 8 metres d'amplada. No es poden ficar en un carrer estret. O sigui, i ara sort que han tirat cap a dalt, han canviat de l'il·luminat, però és que no fa gaire teníem les llums que de nit passaves i és que semblava que estava, que no hi havia llum. Ara tenim llum, però de dia és totalment fosc. Gràcies. Neus Sacrià, que és clar. Jo, unes puntualitzacions. Si mireu les actes de l'anterior mandat, ens van passar mig mandat o més l'anterior govern dient que els problemes que tenien eren heredats, estaven heredats dels que havien manat durant 20 anys o no sé què. Aviam, a nivell d'associació de veïns ens és igual si s'hereda o no s'hereda, el que volem són solucions. I ens és igual que hi hagi el govern o no hi hagi. Els que estan al govern, i evidentment nosaltres col·laborarem amb el que sigui, però per trobar solucions. I aleshores jo animaria a tothom que vulgui participar, que vingui a l'associació de veïns, que tractem tots aquests problemes i que d'una forma o altra pugui participar a l'hora de plantejar quines poden ser les solucions o no. Aquí al barri tenim molts problemes, és a dir, no solament són problemes urbanístics, són problemes de seguretat, de convivència. Jo crec que és necessari que tothom, més o menys, no sé si s'ha de posar els pantalons o s'ha de remencar, però ha de fer alguna cosa. Simplement era això. Gràcies. Gràcies, Jordi. Alguna paraula més? Si us sembla, si no hi ha cap paraula més, amb això ja acabaríem una vegada donant la resposta per part de la taula. Sí. Però està dient el Xavier, a veure, perquè realment el tema del rector Triadó, quan per nosaltres des de districte estaria bé tenir el seu contacte, si la Neus li pot agafar, perquè sí, farem la gestió nosaltres de manera... La part és que a l'Ajuntament de Barcelona, puntcat, entres a gestió de l'arbrat i te posa la normativa que hi ha d'arbrat de medides dels arbres, de les voreres, que, a veure, aquests arbres tindrien que ser de... O sigui, n'hi ha 6 metres d'un a l'altre. I la normativa d'aquests arbres, d'aquesta alçada, no són 6, són 9 metres. O sigui, estan molt junts, són molt alts, i aleshores és que a l'estiu no t'entra aire, o sigui, és una... Ens ho mirem i ho gestionem nosaltres. De vegades les normatives surten després de que ja estan posats i ja es veu que realment té impacte negatiu i fins que no fem demandes explícites intentem solucionar des de districte. Moltíssimes gràcies. Bé, moltes gràcies i bueno, imagino que les coses que han sortit et donaran resposta i no pot la Neus, que és la tècnica d'aquí del barri i podeu avançar. Bona nit. En bones festes de Nadal, sí. Faltaria el cadre, però el tema de pressupost no puc.